David Friedrich és un pintor alemany del romanticisme. Va néixer el 1774 i va morir el 1840. On hi havia importància al sentiment per sobre la raó, dramatisme amb emocions portades a l'extrem i una tendència cap al subjectivisme, l'expressivitat, el misteri i la fantasia. Friedrich planteja la submissió de l'ésser humà a les forces de la natura. Descriu paisatges grandiosos, infinits, en les quals petits personatges d'esquena expressen sentiments de soledat i tristor. Paul Cézanne és un pintor postimpressionista. Va néixer el 1839 i va morir el 1906. Lluitava per desenvolupar una observació autèntica del món. Una de les seves frases és: "Els impressionistes volien reproduir les seves sensacions, jo no". Va introduir la tercera dimensió no en perspectiva o escorç, sinó en canvis de color. Unificava la superfície pictòrica i donava profunditat. Va substituir el clarobscur per la juxtaposició de notacions acolorides i el degradat, que ell anomenava el modulat.